Unió de Pagesos denuncia el retard del Departament d'Agricultura a l'hora de donar resposta per autoritzar batudes de senglars en zones com la de l'àrea privada de caça de Mieres, declarada d'emergència cinegètica per l'alt nombre d'exemplars. Es va aprovar no fa molt això del pla cinegètic d'emergència cinegètica i de moment no s'ha ficat en pràctica, perquè aquí nosaltres hem demanat moltes coses i de tot el que hem demanat no ens han aprovat res. Benvinguts a les notícies. El Sindicat de Pagesos considera inadmissible l'actuació del departament que implica un increment de la pèrdua econòmica de la pagesia pels danys dels conreus. D'altra banda, un veí de Castellfollit de la Roca ha identificat un niu de vespa asiàtica, situat, en aquest cas, al terme municipal de Sant Joan les Fonts, prop del vessant sud de la cinglera de Castellfollit. Es preveu que els agents rurals els eliminin aquesta mateixa setmana. Els pressupostos de la Generalitat per al 2015 no contemplen cap partida per la variant d'Olot. Els municipis garrotxins per on ha de passar la carretera tampoc l'esperaven. El projecte no es podrà completar fins que l'Estat no es decideixi sobre el traçat que ha de tenir el seu tram per la vall de Bianya. L'alcalde d'Olot espera que el PP compleixi el seu compromís de completar la documentació durant el primer trimestre del 2015. I botigues i pastisseries ja tenen a punt els torrons, les neules i els pastissos per les festes de Nadal. Avui veuran algunes de les novetats per a aquestes dates. Comencem les notícies d'Olot Televisió. Unió de Pagesos porta mesos lluitant perquè el Departament d'Agricultura activés l'emergència cinegètica davant l'augment del nombre de senglars de determinades zones de Girona. A la majoria de comarques, i segons dades del mateix Medi Natural, s'han compatibilitzat fins a 20 exemplars de senglars per cada 100 hectàrees. La densitat establerta pel Departament com a llindar per poder declarar zones d'emergència cinegètica és de 8 exemplars per cada 100 hectàrees. La norma que permet declarar l'emergència va entrar en vigor finalment el maig passat, però el sindicat denuncia que, a l'hora de la veritat, el departament no està ajudant els caçadors. La colla de caçadors 11 de setembre de Mieres funciona des de fa 2 anys, des que els propietaris de part dels terrenys del municipi els van permetre establir una àrea privada de caça. L'àrea comprèn aquesta extensió de terreny, gairebé la meitat del terme de Mieres, però el Departament d'Agricultura els ha imposat un topall de 19 caçadors per formar la colla. És la meitat del coto, la meitat. En superfície venim a ser unes 800, més unes altres 200 o 300 hectàrees que tenim, que no podem annexionar-los en el pla cinegètic per un petit guió burocràtic que no ens deixen entrar-lo. La muntanya és molt grossa, i 19 caçadors no podem ni tancar els baixos. La colla declara que l'any passat, quan demanaven permisos del Departament d'Agricultura per fer-hi batudes, els hi concedien sense problemes i pel nombre de caçadors que demanaven. El govern català encara no havia declarat l'emergència cinegètica davant del creixement d'exemplars de senglars. L'any passat vam demanar una autorització de 60 caçadors i ens la van autoritzar sense cap problema al moment que ho vam demanar-ho i cap problema de res. Aquest any ho estem demanant i per lo que sigui no ho entenem, doncs no ens adonen el que demanem i, a més, amb retards. El Coto de Mieres havia sol·licitat al Departament d'Agricultura el passat 27 de novembre poder efectuar batudes de senglars els dies 6, 13 i 20 de desembre amb la participació de 60 caçadors en cada una d'elles per poder fer l'actuació efectiva. La resposta de l'administració no va arribar fins al passat divendres a les 2 de la tarda, 16 hores abans, per poder iniciar la segona batuda sol·licitada. Nosaltres organitzar tots els caçadors amb 24 i amb 16 hores no ho podem fer-ho, perquè no sabem qui virà, qui pot venir, qui no. Al Coto només li ha quedat el permís per actuar aquest proper dissabte. El departament només autoritza per aquesta batuda 30 caçadors. Al principi era aquest Coto, però ara es comença a comentar que sí que hi ha més problemes amb altres Cotos, com ara el de per aquí, no sé si hi ha un aquí Maià, que és exactament com el nostre, que també hi ha els mateixos problemes, amb els mateixos agents rurals, i amb el mateix problema de males batudes, que també passa el mateix. La declaració d'alerta cinegètica implica que els agents rurals ajudin els caçadors amb batudes especials per reduir el nombre de senglars. La colla denuncia que el cos d'agents rurals, lluny d'ajudar-los, els perjudica. Un dia que érem 60 caçadors, caçàvem legalment i es va aixecar l'helicòpter dels agents rurals com si fóssim
criminals que busquen de, bueno, terroristes, ben igual. Si cada vegada que pugen a cacera tenen que venir els guardes i a més anar per les cases dient coses importants, com per exemple, aquesta colla sembla que no són gaire agradables, una cosa i l'altra, jo no en tinc res a dir, al contrari, ha estat els únics que han vingut i els únics que ens han defensat el nostre terreny. Però, si cada vegada que venen aquesta gent han de tenir una persecució mediàtica, de qui és aquesta persecució? De qui ve? D'algun altre coto que hi ha aquí al voltant? Dels guardes? No ho sabem. Mentrestant, les destrosses en els camps persisteixen en una zona on ja es poden veure senglars de forma diària. Que de dies els veus aquí, de dies, o sigui, hi ha una sobrepoblació i, bueno, en fi, és que s'hauran de prendre altres mesures, però, evidentment, volem fer-les tal com se'ns va demanar a nosaltres, no? Els senglars estan començant a afectar terrenys molt propers als habitatges de Mieres. Jo vaig fer l'any passat una mica de valoració dels danys que tenia i tenia un valor del 70% dels danys. Esclar, un 70% és molt. Hi ha la civada que ens l'arrenquen tot ara mateix. El reigrà és exactament igual. No en parlem de boscos, deixem-ho estar. Jo tinc una casa de colònia, a més a més, aquí dalt, el césped l'han arrencat tot. Que medi ambient hi posi, el medi es queda de posar-hi. Que si no, els propietaris estem indefensos. I si no, que ens indemnitzi. 9 mesos després de la declaració d'emergència cinegètica per part d'Agricultura, Unió de Pagesos considera inadmissible l'actuació del departament. Un veí de Castellfollit de la Roca ha identificat un niu de vespa asiàtica situat al terme municipal de Sant Joan les Fonts, prop del vessant sud de la cinglera de Castellfollit. Es preveu que els agents rurals l'eliminin aquesta mateixa setmana. Segueixen detectant-se nius de vespa asiàtica a la Garrotxa. El darrer es troba situat prop del vessant sud de la cinglera de Castellfollit de la Roca, al terme municipal de Sant Joan les Fonts. Un veí del municipi castellfollitenc va identificar el vesper ara fa una setmana, després de 2 anys presenciant exemplars d'una nova espècie a la zona. Feia com uns 2 anys que quan es va començar a parlar que hi havia algun niu per aquí a la Garrotxa, vaig pensar que potser algun seria per aquí a prop, perquè hi havia, doncs, com tot d'abelles mortes molt grosses per aquí a casa, cada matí, 4 o 5, la primera quinzena de setembre. I pensava, ostres, però és això. I després coincidia que tampoc hi havia, normalment hi havia moltes abelles de les del país per aquí. I també van desaparèixer també totes de cop, tot un plegat. La identificació del niu va ser possible arran de l'episodi de vent que va tenir lloc a principis de la setmana passada. Després de la ventada tan forta que va fer això, els arbres van quedar més desfullats del que no estàvem acostumats. I després, tot un dia, tot mirant per aquest de fora, veig un llamp de vol aquí i dic, això poc és normal. I vaig agafar el prismàtic, m'ho vaig mirar bé, dic, no, dic, això és un d'aquests de les abelles, doncs aquestes asiàtiques que diu que volten per aquí. I els vaig avisar amb els forestals, i vaig dir, si us interessa, m'ha semblat que... Per mi és un d'aquests, i que ara veniu-vos a mirar, i si s'ho han vingut a mirar, han dit que sí, i ara dic, bueno, un dia aquests ho vindran a treure. Després de rebre l'avís, els agents rurals estan estudiant com treure el niu, situat en una zona boscosa prop del riu Turonell, de difícil accés per culpa de la vegetació. De totes maneres, es preveu que es despengi el vesper aquest divendres. És el tercer niu que es troba a la Garrotxa, després dels 2 localitzats a la Vall d'en Bas. El primer que es va identificar va ser ara fa poc més d'un any, al Veïnat Nou, prop del Mallol. Els pressupostos de la Generalitat per al 2015 no contemplen cap partida per la variant de les Preses ni per la variant d'Olot. Aquesta última es troba en un moment més madur, si mirem el seu projecte. Si bé és cert que encara no compta amb tots els documents per començar l'obra. El conseller de Territori i Sostenibilitat, Santi Vila, va declarar el passat mes de març que el govern intentaria iniciar les obres de la variant el 2015. Però la manca de pressupost d'una banda i la indefinició del Ministeri de Foment de l'altra, que encara no ha dibuixat el tram que depèn de l'Estat, han fet que l'Ajuntament d'Olot no esperi en aquests moments més que completar la documentació del projecte per al proper any. Ja m'agradaria a mi estar en aquest punt de la negociació per la variant, de la feina perquè sigui realitat la variant. No? La variant, per desgràcia, està encallada, especialment per Madrid. És a dir, Madrid encara no ens han dit per on pensen passar i això ens impedeix acabar de tancar tot el projecte de la variant per part de la Generalitat, que està molt avançat. Jo havia fixat com a objectiu, i em semblava que era un objectiu prudent, tenir tota la documentació a punt a final de mandat municipal, i ara començo a veure que potser no ens n'acabarem d'en sortir, tot i que espero
I confio en les paraules de la diputada Veray, que va dir que durant el primer trimestre de l'any que ve tindríem sobre la taula tots els papers de l'Estat. Espero que sigui veritat i, en fi, el que tinguem papers i tinguem projecte, llavors serà el moment de demanar partides en el pressupost. Si no hi ha els papers no serveix per res que et posin recursos, perquè després són aquelles partides que, per més que hi siguin, després no s'acaben executant perquè no teníem la documentació, perquè no teníem tota la planificació a punt. Ha arribat el moment de fer una pausa. A la tornada els informarem de les novetats que hi ha aquest any per Nadal pel que fa als torrons. Anirem fins a la pastisseria Ferrer d'Olot i coneixeran torrons curiosos i de sabors ben especials a banda de les opcions més tradicionals. Tot seguit els expliquem en uns minuts. Fins ara. L'Associació de Turisme Rural de la Garrotxa, que agrupa el 75% dels establiments d'aquestes característiques que hi ha a la comarca, va organitzar ahir a la tarda una jornada dirigida a formar els responsables de les cases rurals en màrqueting i comunicació. Hi van participar una vuitantena d'allotjaments garrotxins, la meitat dels quals associats a l'entitat organitzadora. La formació la va impartir al portal escapadarural.com, amb una conferència anomenada Els 10 errors que han d'evitar els empresaris de turisme rural. L'objectiu és millorar la gestió dels allotjaments en una comarca on aquest tipus de turisme té molta força. Vam creure convenient i molt profitós de fer el taller que ens proposaven, que era una mica de marketing online per a venda i promoció dels nostres allotjaments, no? Per poder donar més eines als nostres associats. I aquesta vegada també, doncs, al fer-ho amb ells, doncs, es va obrir a tota la gent, doncs, en principi, que té cases de turisme rural o allotjaments rurals, doncs, del voltant, perquè pugui venir i gaudir-ne. La Garrotxa té la sort de ser un destí rural bastant important, o sigui que no cal tampoc que vinguem ningú a dir-los que han de fer promoció, perquè per si mateix ja és un nom reconegut, tant dins de Catalunya com a fora. Llavors, pues, res, ajudar-los una miqueta més, a veure si poden això, gestionar millor les cases i millorar la promoció, ajudar-los a que tinguin una marca comuna, a que treballin tots junts i alhora, i aconseguir, doncs, que vinguin més turistes encara. És important saber com treballar, doncs, tant amb els portals com fer promoció a xarxes socials o com treballar amb altres intermediaris, etc, etc. El Nadal ja és a tocar i les pastisseries es troben en un moment d'alta activitat. El que es compra, neules i torrons per acompanyar els àpats de festes. A la pastisseria Ferrer d'Olot ho tenen molt clar i un any més han sorprès amb novetats. Xocolata, massapà o llaminadures. Aquests dies de festes no hi falta als sobretaules familiars el toc dolç nadalenc. La pastisseria Ferrer d'Olot, any rere any, ofereix novetats llamineres als seus clients. Aquest 2014 ens ha presentat torrons de gustos ben especials. La novetat estrella és el torró de foie codony, una creació limitada que ha tingut tan bona acceptació que abans de la posada a la venda ja en tenen encomanats al voltant d'un 65 del total dels 80 que se'n faran. Junt amb els nois de la carnisseria Plana Gomà, un dia, com la majoria de coses es decideixen al voltant d'una taula, estàvem menjant i vam dir que haurien de fer alguna cosa junts. No sabíem ni quan seria, ni per Nadal, ni per quan seria, però la cosa va ser aquesta, que vam decidir que faríem una cosa junts per Nadal, un torró conjuntament. I és el que ha sortit, un torró de foie gras, de foie i codony. Doncs és això, vull dir, la col·laboració aquesta que hem fet conjuntament, aquest torró es pot trobar tant aquí a la pastisseria com allà a la carnisseria, i només se serveix el seu producte fresc, que ha de ser per força fet i servit, només se serveix els 3 dies abans de Nadal. Com ja s'ha convertit en habitual en la pastisseria Olotina, la faràndula és un dels protagonistes en els seus torrons. Aquest de la faràndula ja fa 6 anys que els anem fent. És una col·laboració que fem conjuntament entre en Tavi el Garó i aquí la pastisseria. En Tavi ens fa el dibuix, el reproduïm amb xocolata i després el plasmem a sobre el torró. I aquest any la sort del torró ha tocat la penya Almogàvers Garrotxins d'aquí Olot, la penya Blaugrana.
I això, vull dir, en Tavi ens ha fet un dibuix molt guapo d'en Clam que està apujant-se sobre un estel de Nadal i la veritat és que queda molt xulo. Una altra de les novetats d'enguany és el que han anomenat el torró d'Olot. Està fet amb dues coses molt típiques d'aquí Olot. La base és una base cruixent de praliné d'avellanes i tortell de matafaluga i la part de sobre és una trufa de ratafia. Doncs combinem el tortell i la ratafia amb un torró, per això en diem el torró d'Olot. Entre les noves creacions també hi ha el torró de llaminadures o el de caviar cruixent de xocolata. Alhora continuen venent el tradicional torró de trufa, de tofe, de gema cremada o el que ofereixen per tercer any consecutiu i que no deixa de ser un èxit, el torró de la independència, actualment més de moda que mai. Arribem al final de l'edició, però abans fem un cop d'ull a la situació del temps per les properes hores. Segons el servei meteorolot.com, els núvols faran acte de presència durant tot el dia d'avui, amb possibles ruixats febles a la tarda. Les temperatures mínimes baixen una mica més i es preveu que quedin els 4 graus positius. Demà, però, s'apropen pressions altes i veurem com augmenten les temperatures màximes, deixant-nos un ambient agradable al migdia, al voltant dels 16 graus. No es preveu pluja, tot i la presència de núvols durant tot el dia. Aquest pronòstic serà ampliat en uns moments pel nostre home del temps, Roger Soler. Ara fem un repàs als titulars del dia. Hem començat explicant-los que el sindicat Unió de Pagesos es mostra crític amb el Departament d'Agricultura pel seu retard a l'hora de donar resposta per autoritzar batudes de senglars en zones com la de l'àrea privada de caça de Mieres, declarada d'emergència cinegètica per l'alt nombre d'exemplars de senglars. El sindicat considera inadmissible l'actuació del departament que implica un increment de la pèrdua econòmica de la pagesia pels danys dels conreus. Un veí de Castellfollit de la Roca ha identificat un niu de vespa asiàtica situat al terme municipal de Sant Joan les Fonts, prop del vessant sud de la cinglera de Castellfollit. Es preveu que els agents rurals els eliminin aquesta mateixa setmana. Els pressupostos de la Generalitat per al 2015 no contemplen cap partida per la variant d'Olot. L'alcalde de la ciutat espera que el PP compleixi el seu compromís de completar la documentació durant el primer trimestre del 2015. Tot i que espero. Tornem en properes edicions, però continuem explicant-los el minut a minut de les notícies a la Garrotxa a través del web olot.tv i el Facebook i Twitter d'aquesta casa. Seguim informant-los de l'actualitat més pròxima. Adéu-siau. Hola, què tal? Molt bon dimecres. Avui estem pendents d'un front càlid que no és massa actiu perquè va acompanyat d'una massa d'aire força estable que sí que està deixant més nuvolositat, pot deixar algun ruixat, alguna gota a l'Alta Garrotxa aquesta tarda sense més conseqüències i els pròxims dies temps tranquil i contrast tèrmic acusat. Entre la nit i el dia les temperatures mínimes baixaran, les temperatures màximes tendiran a pujar i l'ambient esdevindrà suau a les hores centrals de la jornada. Comencem amb aquesta imatge de Melcior Badosa, de Vallfogona del Ripollès. Anem a veure què ha de passar de cara a les pròximes hores en forma de mapa de símbols. Observin aquest dijous, el temps serà tranquil, estable, només bandes de núvols alts, prims, que deixen el cel entrenyinat, enterbolit, vents del nord, que sota vent, poden formar aquests núvols de vent que es poden compactar en algun moment i poden deixar la sensació de cel més blanquinós, especialment durant la tarda i especialment cap a les estribacions de la serra transversal. I també algunes nuvolades de retenció cap al Pirineu, que es deixaran notar també cap a la Vall de Bianya i l'Alta Garrotxa. Però tret d'això, algunes boires, alguna barrera de ponent també cap a la serralada transversal, combinades amb aquest cel entrenyinat, amb aquest cel a bandes, de núvols alts, de núvols mitjuts, sense més conseqüències, temps molt tranquil i temperatures contrastades entre el dia i la nit. La nit encara no serà especialment freda perquè ens acaba de passar el front càlid i la massa d'aire és més aviat temperada i encara hi haurà una mica de dinamisme. La massa d'aire no podrà, podríem dir, estratificar o estancar-se, per tant no podrà baixar gaire el termòmetre aquesta pròxima nit. No esperem glaçades. Les temperatures màximes tendeixen a pujar d'una manera consistent, fins a 18 graus previstos a Besalú, 15 graus a Olot, 17 a Santa Pau, 14 graus a la Vall d'en Bas i a les Planes d'Hostoles. Per tant, ambient podríem dir qualificar-lo de suau, de confortable, a les hores centrals de la jornada.
a la resta de comarques de Girona. Per una banda, esperem una nortada, això vol dir que hi hauran precipitacions a la cara nord del Pirineu, a l'Alta Cerdanya, esperem nevades per sobre dels 2.000 metres, no afectaran a la Cerdanya catalana, per dir-ho d'alguna manera, intervals de núvols en aquest sector, núvols alts, núvols mitjos, a la resta de comarques gironines, que sota vent, cap al Montseny, Guilleries, a la tarda poden esdevenir una mica més gruixuts, una mica més blanquinosos, la tramuntana especialment cap al Cap de Creu, cap al Cap de Cervera, en aquest sector, cotes altes del Pirineu, temperatures màximes en ascens, ambient molt suau, molt abonançat. Les màximes cap al Baix Empordà, cap a la Selva Marítima, al Gironès, poden arribar als 20 graus, ambient suau, molt temperat a les hores centrals de la jornada. I veiem l'abans de pronòstic com no tenim canvis, el temps ha de continuar tranquil, divendres i tot el cap de setmana inclòs. El sol dominarà la situació meteorològica, divendres això sí, amb el permís d'alguns núvols baixos que demà concretarem la seva distribució, la seva probabilitat i la seva compactació, la seva densitat, però tret d'aquests núvols baixos de divendres, poca cosa més a explicar. Temperatures contrastades, encara augmentarà més l'amplitud tèrmica el cap de setmana, esperem glaçades matinals, glaçades nocturnes, la nit de dissabte a diumenge sobretot, i les temperatures diurnes per sobre dels 15 graus. Per tant, fortes oscil·lacions tèrmiques els pròxims dies, temps anticiclònic, pressions molt altes, i això és el que comporta que cada nit faci força fred i cada dia l'ambient sigui força suau. Després d'aquest abans de pronòstic, fotografies que resumeixen el temps de les últimes hores i que també poden resumir el temps que tindrem de cara a aquest dijous. Tranquil·litat, calma, placidesa atmosfèrica, amb una mica d'inversió tèrmica, amb una mica de boirina, esperem a primeres hores d'aquest matí, amb bandes de núvols alts i mitjans que deixen aquest cel estratificat, aquest cel blanquinós. Fotografia que ens capta amb el Melcior Badosa des de la Vall d'en Bas. Imatge de la Serrota mirant cap al Pirineu Oriental. És l'Alta Garrotxa. Demà hi poden haver alguns intervals de núvols com en aquesta fotografia, però especialment retinguts cap a la banda de les muntanyes, cap a la banda del Pirineu, aquests colors de tardor amb aquest cel força ennuvolat de núvols alts i mitjans, fotografia que ens capta amb el Melcior Badosa des de les Rodes, podria resumir el temps dels últims dies, ens han anat passant masses de núvols, bandes de núvols, però que no han sigut gaire actives pel que fa a precipitacions, tret de dilluns, que sí que va passar la pertorbació, podríem dir, més eficaç, una altra fotografia, més imatges de Salvador Moreno, d'aquests núvols alts, mitjans, força complexos, alguns núvols baixos, alguns bancs de boira que es poden repetir, sobretot divendres. Divendres al matí podem tenir aquesta situació de boires i núvols baixos, especialment a l'est i al sud de la comarca. I observin el fum que es capgira, que va esbiaixat. Això és a causa de les altes pressions que han d'augmentar de cara als pròxims dies. Pressions més altes que aixafen la massa d'aire i que provoquen una estratificació, de, per dir-ho d'alguna manera, de les masses d'aire. I observin aquest ambient carregat, aquesta inversió tèrmica, fantàstica imatge d'aquesta també contaminació de la fàbrica que ens capta en Salvador Moreno. Una altra fotografia, en aquest cas de la posta de sol rogenca colorida d'aquests núvols alts i mitjans, imatge de Dolors Fernández des d'Olot. Demà podem tenir aquest cel tèrbol, aquest cel blanquinós, fotografia també de Dolors Fernández des del barri de Montolivet, aquí a la capital de la Garrotxa, però en definitiva tranquil·litat i placidesa, com en aquests aneguets de l'Estany de Banyoles que ens capta en Manel Serra, observin quins núvols, quines morfologies agafen a la zona de l'Empordà, imatge que ens capta en Lluís Roure. Es poden repetir també aquests intervals de núvols, especialment cap a les Salines Alberes aquest dijous, poca cosa tot plegat, i l'última imatge d'aquests núvols alts i mitjans que demà repetiran en alguns indrets de les comarques de Girona. Ens la capta aquesta imatge l'Albert Cuevas de Besalú, però en aquest cas des de Vallter 2000, al Ripollès. De moment això és tot, gràcies per la seva atenció i fins demà.